El COI serà la seu d'un congrés sobre la reindustrialització de l'arc mediterrani, els propers 12 i 13 de febrer, amb la presència d'experts i també del cap del Departament Polític i Econòmic de la Comissió europea, així en Espanya. En l'hora de l'economia anem a presentar aquest event i també els seus objectius. Avui comptem amb la presència des de Radio València de Pau Caparrós, director de l'Institut Ignasi Villalonga, és a més a més organitzador del Congrés. Pau, què tal? Salutacions des d'Alcoi. Bon dia. Així, en els estudis de Radio Alcoi tenim a Pablo de Gràcia, president de FEDAC, la patronal de, des empresaris en la comarca. Eh Pablo, benvingut una vegada més a Radio Alcoy. Moltes gràcies. I Manolo Gomicia, regidor de Innovació i Empresa del l'Ajuntament d'Alcoi. benvingut. Gràcies per invitar-me. Bueno, eh el primer que hem de fer és presentar aquesta iniciativa i, i el el origen. Pau. Doncs eh sí, la veritat és que eh cal cal dir que aquesta iniciativa eh va va sorgir fa Fa uns mesos, eh, al voltant del mes de novembre, en una primera reunió que vam tindre des de l'Institut Villalonga amb la Federació Empresarial del Comtat i de l'Alcollà, amb FEDAC, i amb l'Ajuntament i amb la Regidoria d'Economia, eh, on vam eh, doncs, arribar a la conclusió de que els, eh, les comarques d'Alcoi, eh, de l'Alcollà, l'eix industrial valencià, allò que també s'ha dit en altres ocasions, les comarques d'interior o les comarques centrals valencianes. En definitiva, l'eix industrial que va des d'Ibi fins a Ontinyent, on tradicionalment doncs, la indústria tèxtil eh, i després també la, la indústria metal·lúrgica i, i tot tipus d'indústria doncs, ha, ha desenvolupat una, una part important i, i representa una, un percentatge important de la nostra economia. No? Ho, ho, ha estat molt, ho ha estat moltíssim, eh, però encara eh, ho continua sent, no? podem, podem parlar més endavant d'això. Ah, uh, I que, eh, a més a més, a, aquesta realitat industrial tenia moltes coincidències Eh, des del punt de vista de les característiques amb altres eh, territoris d'aquesta regió que anomenem Art eh, Mediterrani, a esta zona de, del sur de Europa que, que, que... té també altres coincidències en matèria d'infraestructures, en matèria de mentalitat empresarial, que és la zona de, de, Sabadell. Eh? Jo crec que des del COI parlar de Sabadell és parlar d'una ciutat germana eh, que durant fins i tot segles, es pot dir, ha tingut una relació econòmica, industrial i fins i tot m'atreviria dir cultural, doncs eh, molt evident, no? Eh, I aquí deia que quan hi siés de, hi havia un cartell que portava, posava Sabadell, era una espècie de mite, no? perquè evidentment el sector tèxtil Sabadell ho ha sabut tot, eh, el sector tèxtil de l'estat espanyol i, i per tant el Colli Sabadell tenen una història comuna en aquest sentit. No? També Sabadell eh, forma part d'un territori industrial eh, al seu voltant, on està Terrassa on està Manresa, on està Igualada, on el tèxtil ho havia estat tot i també ha mm, sofert i ha, ha, organitzat una, una reconversió industrial important, no? i encara, de més, el futur doncs amb bastant optimisme. No? Hi ha algunes dades que així ho, diuen, eh, perquè el tèxtil eh, s'ha pogut passar i s'ha pogut incentivar a aquest tipus de sectors. No? I aquesta és la, la, la idea, no? aquest és l'origen, eh, trobar eh, punts en comú, trobar eh, coincidències d'aquests dos eixos tradicionals, que són eixos industrials que també s'han reconvertit i també estan apostant per reinventar la, la, la indústria. No? Aquesta és la idea. La idea era eh, organitzar un debat, eh, que al final han estat unes jornades de dos dies, a on posar en comú doncs diversos aspectes eh de d'aquest debat eh diversos eh diverses diverses qüestions eh d'aquesta qüestió de de com reinventar la indústria, quins són els reptes, quines són les oportunitats i quina és l'agenda europea, no? Ara en parlarem també eh, sobre aquesta qüestió perquè hem de recordar que en termes de eh, eixida de la crisi la indústria és eh, la gran esperança, no la única, però, però és una de les grans esperances i aquí els valencians i l'economia valenciana doncs, té algunes oportunitats. No? Una de les qüestions que també ens interessa analitzar és el per què eh, arranca aquest congrés, aquest primer congrés sobre la reindustrialització al COI. Eh, van a participar diversos ajuntaments, no només estarà el del COI, també Cosentaina, Ibi, Muro, Albaida, Ontinyent, Sabadell, Terrassa, Agullent, Manresa i Bocallent, però Manolo Gomicia, eh, el ser el prioner en aquest congrés pues, també li dona importància, no? Sí, eh, yo no, no he hecho mi ¿vale? Eh, Pensé que, que tenía que ser Alcoy. ¿no? Cuando eh, Ignacio Villalonga va a hablar en Nosaltres, eh, estaba claro que el puesto, donde tenía que hacerse esta primera jornada eh, en la que te, parlaba de la reindustrialización, tenía que ser Alcoy sí o sí. en això no estic dient res eh, en contra d'altres eh, pobles de la, de la comarca, però eh, si el COI és i ja assegut, segut, és indústria, i si, com està dient Pau, si n'hi ha una relació estreta en el nord de, de, o en Catalunya, és Alcoi, que té una relació molt estreta amb aquestes ciutats de, de, de Catalunya, per tant, tenia que ser sí o sí Alcoi. Mm -hmm. Pablo, en aquest congrés anem, van a posar en comú eh, aquestes dues àrees industrials vinculades al textil i que tenen moltes similituds, no? Eh, quines seran les qüestions que voleu posar sobre la taula o quines són les característiques d'Extremes que es tractaran? <coughs> Eh, sí, bueno, com, conforme diu l'anunciat de la jornada, el eh, que es pretén ser és un, un punt de trobament eh, per a parlar sobre indústria, sobre com podem reindustrialitzar-nos, eh, com podem eh, tindre o, com, o quines oportunitats n'hi ha a l'hora de eh, reindustrialitzar les, eh, les nostres comarques, i el que sí que és interessant, sobretot, és, és que eh, deixem de pensar un poc en els límits no? que n'hi havia físics eh, en, en concepte de província, en el qual en, en aquest cas sí que el que han buscat ha sigut aquelles comarques o aquells territoris eh, que tenen certa similitud en quant a lo que és la composició del teixit econòmic, eh, estem pues, tant la Falla de Castella com l'Alcoyer i Comtat, com la Vall d'Albaida, que tenen similituds industrials, algunes més en uns sectors i altres més en altres sectors, però el que és la base, que és la indústria, és comú. No? També eh, tenim els exemples no? de, de Sabadell, de Terrassa, d'Igualada, és a dir, també un territori que, eh, com ha comentat antes Pau, tenen molta similitud industrial, inclús eh, del sector, no? estem parlant del sector textil, que en, en aquest eix va ser eh, un sector o un, o un, un punt industrial molt, molt important dins de l'estat espanyol i el que es pretén és eh, debatir, parlar, eh, veure què estan fent eh, aquells territoris que estan tenint èxit i que estan ben com eh, puja el pes de, de la indústria dins del sector econòmic eh, veure que, mm, quines eh, oportunitats no, a partir d'aquests debats podem trobar així en els nostres territoris per a poder marcar-nos eh, pues unes línies de treball no, conjuntament amb, amb les empresàries, amb bueno, tot el que és la societat econòmica i social i lògicament també recolzats per les diferents administracions tant l'administració local en primer lloc, eh, com eh, altres administracions eh, parlem d'Europa de, de perquè eh, en Europa sí que apasten per aquest tipus d'economia, de, de, eh, la indústria, i eh, lògicament tenim que estar al tant de quines línies polítiques eh, van a seguir-se des d'Europa per a que es puguen alinear en les polítiques que tant l'administració autonòmica com local tenen que eh, en compte per a recolzar eh, esta nova indústria, aquesta reindustrialització o eh, este increment no, de, del pes, com ha comentat abans, del pes de la indústria del sector, del sector econòmic. Uh -huh. Anem al detall ah, amb la temàtica d'aquest congrés. Pau, eh, n'hi ha previsió de que eh, l'expert eh, en política i economia de la Comissió Europea no sé pronunciar-ho eh, correctament, mm. <coughs> Müller. Jo Müller. Eh, bueno, <laughs> disculpeu la meva... Molt bé. Eh, eh, N'hi ha, hi ha presència d'experts, no? però quina serà el detall, la, la temàtica d'aquests dies de congrés? Bé, doncs, que com, com deies, el cap del Departament Polític i Econòmic de la representació de la Comissió Europea a Espanya, que per cert ha estat eh, designat directament pel director general del, del Comissionat d'Indústria i Empresa, perquè és a ell a qui ens vam dirigir en un primer moment amb una carta que val la pena dir que van signar dos, totes les federacions empresarials i els ajuntaments i municipis de, de les comarques i industrials de les que estem parlant, les valencianes, bàsicament. Uh, va acceptar aquesta invitació i, i va, va, va demanar-li a, a Johan Müller, que és, el, com, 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 com diem, el cap del Departament Polític i Econòmic, de la Comissió Espanya doncs, que que vinguer al col i que explicarà uh, l'agenda europea, eh, en política industrial, l la Comissió ha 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 obert eh, una línia de recolzament a l'activitat industrial, amb un objectiu um, que és el eh, anomenat objectiu 2020, uh, que el que intenta i tracta és de eh convertir eh, el un mínim del 20% del producte interior brut de cada un dels estats en PIB industrial. Aquest és un objectiu que val a dir que les comarques valencianes estan ja complint i fins i tot en alguns casos eh, superant eh? El cas de per exemple, eh i, i en molts casos doncs eh com a efecte de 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 les conseqüències de l'activitat industrial, hi ha un PIB que en serveis que en realitat té un té un producte industrial, no? Té té un té un origen industrial, no? Serveix que eh se desenvolupen a a partir o al voltant de l'activitat industrial que moltes voltes en la comptabilitat econòmica no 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 passen com a industrial, però que són producte o origen de la, de la indústria, no? El que diu la Comissió Europea, el que diu aquest informe, el que segurament eh, plantejarà eh, el, el representant de la Comissió, és que eh, Europa s'enfronta a, a un gran repte, no? i és el de competir com a, com a mercat, com a potència econòmica, en un entorn que és el de la globalització, en el que eh, hi ha que enfrontar eh, la competència, una competència que és molt dura i en el que hem perdut prou mercat. Per tant, Europa ha de actuar conjuntament de manera col·lectiva i, un, i unitària, eh, en aquest sentit, reforçar la seva capacitat industrial, ocupar més mercats, enfrontir el mercat únic, perquè és un mercat de 500 milions d'habitants que si se reactiva, donarà eh, moltes oportunitats a les indústries valencianes eh, i, i en general a les indústries europees eh, i, i, però ha d'afrontar alguns reptes no? hi ha reptes importants en aquest sentit i estan en, en, la pròpia, en el propi informe que ha redactat la Comissió Europea eh, i per exemple entre aquests eh, reptes està el cost energètic no? Europa avui dia eh, té que carregar amb un cost energètic que supera eh, el, el dels seus competidors eh? Estats Units, eh, Àsia Eh, són competidors d'Europa de, i per tant hem de pensar en termes europeus hem de pensar en més Europa i hem de posar-se el cap que, que la nostra indústria és una indústria europea eh? i que per tant tenim oportunitats dins d'Europa, de, de però tenim oportunitats com a Europa dins del món, no? i que aquestes oportunitats les hem d'abordar de manera conjunta. No? Això és el que, eh, d'alguna manera, el representant de la comissió, Joachim Müller, doncs, eh, ve a dir, i, i suposa que ho dirà, i, i aquest és un debat molt interessant. Sobre el sector energètic en parlem també en les jornades. Eh? Hi, ha un, hi, ha un, hi ha una taula dedicada eh, a aquest tema a, a l'inici del dijous 12, eh, amb, amb, amb la intervenció, per exemple, de, de Joan Vila, eh, que parlarà sobre el cost de l'energia en el sector industrial com a factor clau de competitivitat. Eh? Eh, perquè si Europa té el cost energètic més eh, gran eh, respecte als seus competidors, Espanya el té més car que tota Europa. Eh? I, per tant, aquest debat eh, és, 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 és fonamental eh, quan parlem de, de, de represa industrial, no? a banda de d'altres qüestions que tenen que veure amb, amb, la represa industrial, com segurament és la política industrial, com és segurament doncs, un uh, recolzament més, més, més intens no? per part de, dels governs, etc. No? Però, però, a nivell europeu i a nivell de, del sector energètic aquestes serien eh, dos, dos, temes, dos temes fonamentals. Pablo, aquesta reivindicació, el del cost de l'energia, eh, no, és, no és la primera vegada que l'escoltem a la comarca? Eh, efectivament, conforme ha comentat Pau, és a dir, eh, si estem parlant que el cost energètic d'Europa és més alt que altres economies com els Estats Units, els països asiàtics i damunt, tenim datos de que eh, l'escola energètica en Espanya és un 10% més car que la mitja d'Europa, eh, clar, això ens produeixen uns costos que difícilment podem ser competitius, no? Estàs sentint constantment com els diferents governs ens diuen que n'hi ha que ser cada més competitius, però, clar, el cost energètic és un cost molt important no? dins d'una indústria. Eh, o fem alguna cosa no? eh, des de l'estat de la nació per a controlar aquests costos energètics per a eh, saber realment quin és el dèficit que diuen que n'hi ha en, en, en el preu del quilowatt-hora que bueno, ho diuen les grans companyies, si es fa una auditoria, com ja han reivindicat en més d'una ocasió, en el qual es troba o es puga calcular el, el dato real, no? de, el cost d'un quilowatt hora, a la millor no existís tal dèficit, no ho sé, es tindria que fer, i es tindria que, lògicament, que existira un organisme independent que, eh, d'alguna manera, fijara o marcara o posara uns límits en aquests peus, no? perquè si no, per molta... Eh, innovació o per molta alegria que vulguem donar a les empreses, si no mos recolzen en si sentit serà molt difícil tirar cap endavant. Les noves tecnologies també tindran lloc a aquest congrés. Eh, S'analitzarà també eh, la, esta presència a la indústria a través de, crec que l'alcalde de Barcelona, Antoni Vives, no? tenien d'alcalde. Tenint d'alcalde, exacte. Eh, presència també de, de representants de, de Barcelona. Sí. sí, Toni Vives ja, ja fa temps que tenia que vindre, Toni Vives és molt amic del COI, i, i en una reunió que van tindre en un congrés d'Eucore City eh, va, va tindre la, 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 idea de vindre a, a visitar el COI, que ell ja coneix el COI. I hem tingut diverses reunions amb Toni i, i Pau Caparrós també i per fi eh, pot vindre sí. eh, eh, Toni Vives el que ve a representar és tota l'experiència Smart City en la ciutat de, de Barcelona que és un referent eh, de, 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 dins de les grans ciutats de, del món eh, l'experiència de Barcelona és un referent i en això ve un poc per també definir aquesta nova indústria eh, que pot de desenvolupar al voltant de, de les ciutats i de les Smart City. Molt bé. Eh, voldria també destacar la, la implicació que ha pres la, les càmeres de, de comerç, tant la del Coi com la de Sabadell i, i Terrassa, eh, municipis pues, vinculats també, i que tot això implicarà la celebració de la nit de l'economia la de l'art mediterrani. Pau. Efectivament, eh, el dijous a la nit, eh, al cercle industrial, que és un marc eh, ideal a més per a, per a celebrar aquest tipus de, de d'esdeveniments hem eh, organitzat una, una nit de l'economia de l'art mediterrani una nit que, que en aquest cas a més és la decena nit econòmica que, perquè ja fa, fa anys que, que organitzem aquest tipus de d'esdeveniments d'impuls de, a l'economia i a l'empresa de l'art mediterrani a diversos llocs ah, i en aquesta ocasió el COI concentra doncs, eh, aquesta, aquesta, aquests esdeveniments on eh, a més a més presentem eh, les conclusions d'un estudi que hem realitzat eh, amb, paral·lelament amb l'organització de la jornada eh, que es diu els eixos industrials de l'art mediterrani, on hem incorporat eh, entrevistes a experts, entre ells eh, a Pablo de Gracia, president de, de FEDAC, i als presidents de les eh, patronals de les cambres de comerç, eh, experts universitaris de la Politécnica del eh, del Gremi de Fabricants de Sabadell, eh, i que ens han parlat de quin és eh, el futur del sector industrial, quines són les dades. Hem recollit algunes de les dades, dades sorprenents eh, de facturació. El sector industrial no està ni molt menys mort. Eh. Hi han dades eh, molt optimistes, reptes molt importants. Bé, totes aquest, aquestes conclusions les presentarem eh, aquesta nit eh, i en lliurarem a més l'informe i eh, també hem aprofitat per eh, reconèixer el paper, la tasca que, que les cambres de comerç que les institucions camerals s'han doncs, fet eh, totes aquestes dècades, no? tot aquest temps, no? que, que en algun cas, a més, pues, supera el segle no? de història, eh, la Cambra de, de Comerç del Coi, la Cambra de Comerç de Terrassa, la Cambra de Comerç de Sabadell, han acompanyat a les empreses i a les persones eh, per a contribuir a la història econòmica d'aquests territoris. No? I, per tant, hi ha un reconeixement a la seva tasca que farà eh, el propi alcalde del COI, Toni, Toni Francesc, amb un reconeixement eh, al seu paper. No? Eh, I, en tercer lloc, que, a més, eh, aprofitarem, ja ho hem comentat abans, per, per presentar un manifest que, que han signat tots els municipis i que participen en aquesta jornada eh pel eh, per la reindustrialització de l'economia europea, no? Manifest que que lliurarem la pròpia nit i que, i que consta de, doncs, de, de quatre punts molt clars eh, en relació a, a aquestes qüestions que estem parlant aquí, no? l'energia, la necessitat de recolzament industrial, també la necessitat d'apoyar eh, algunes infraestructures bàsiques no? que, eh, de transport, com les del corredor mediterrani, no? que són també eh, qüestions que estan en relació a l'entorn de l'activitat empresarial, on no se'n podem oblidar que l'empresa viu en un territori i el territori s'ha de governar i aquest territori ha de comptar amb les infraestructures eh, físiques eh, i econòmiques necessàries. No? I el, el corredor mediterrani és una infraestructura de la que ja se n'ha parlat moltes vegades, eh, eh, en el COI, precisament, però que, que està molt relacionada eh, amb el que estem dient, no? perquè, perquè necessitem aquesta infraestructura per a enfortir la nostra indústria. No? Eh, bé, això és l'agenda que, que, que té la nit on esperem doncs, l'existència d'un centenar de persones representants del món eh, d'economis empresarials, eh, municipals, sindicals, polítics, de la universitat, eh, especialment de la, de, de, del COI i de les comarques del voltant. Mm -hmm. I com a conclusió, no sé si serà eh, exacte, no? però reclamar més inversió per al sector industrial i, i veu que s'alça des de la ciutat del COI. No sé si coincidiu. Mm no sé si els vos contactulies volen dir alguna cosa en aquest sentit eh, jo senzillament com a, com a organitzador tampoc que eh, eh, tampoc vull que, que l'institut siga tinga el protagonisme, jo crec que el protagonisme el tenen les empreses del Coll en aquesta celebració i tot el sector industrial valencià no? Eh, eh, és evident que la, que, que la indústria necessita un recolzament clar, el que necessita és que entengam que el futur econòmic de valencià està eh, en, en el sector industrial també en el sector del turisme i en el sector dels serveis, tots els sectors són molt importants, l'agroalimentari, però el sector industrial ha estat el gran no oblidat. Eh? No, no oblidem que hem viscut una, un, uns anys i unes dècades on eh, la construcció i el turisme residencial, i dic el turisme residencial, eh? no l'activitat turística en general, el turisme residencial que tenia, o estava en relació a, a la construcció, doncs ha estat eh, l'origen de dels, dels, eh, dels objectius prioritaris per part de, del reconeixement institucional. Això és així, sí, no, no hi ha discussió possible i ha estat eh, el gran motor de creixement econòmic, però tot això s'ha acabat i, per tant, ja ha que buscar altres llocs. I, I la indústria és un lloc important i s'ha de recuperar, Eh, el motor industrial, el recolzament, la posada en funcionament de, dels que ja són els instituts d'investigació eh, i de, de recolzament de la indústria que, que es van teixir en els anys 80, que encara continuen existint, i, i, aprofitar doncs, eh, una, una tirada que esta societat, la societat valenciana en termes econòmics, té. Eh? No hi ha que oblidar que Ford acaba d'anunciar que va eh, augmentar en un 50% la seva producció i que el sector de l'automòbil està avui més lliure que mai i que, i, i que nosaltres fom, som part eh, d'aquest sector econòmic, no? Vigam o, o no, tenim un futur industrial, no? És eh, com allò fent referència a la metàfora de la pel·lícula, això és un retorn a, a al futur, no? Hem de tornar al futur eh, perquè venim d'un passat industrial i tenim un futur industrial. Pablo. Eh, sí, bueno, eh, volia afegir, no?, jo veig molt interessant no? la, la, la celebració d'aquesta bueno, jornada a al Coi, no? Per pues perquè eh, jo crec que el que devem de fer també és eh, publicitar al màxim no? aquesta jornada eh, per a què es vesga a possibles inversors, eh, sobretot a possibles inversors industrials, que, eh, conforme ha dit Pau, eh, el que és el teixit industrial, així en, en aquest eix està viu, eh, hem eh, que fer-lo atractiu per a, que, per a que vindre a implantar eh, noves indústries al nostre territori. També, lògicament, eh, a nivell de finançació, n'hi ha que reclamar-ho, com sempre, i no n'hi ha que deixar seu eh, de costat, no? necessitem eh, una financiació per a fer front a les inversions que normalment són més elevats que en qualsevol altre sector no? en l'industrial eh, una finançació lògicament a uns preus que siguin competitius i també no deixem i no tenim que oblidar que deu de jugar o cal que jugue un paper molt, molt important la inversió pública és a dir, en aquest sentit eh, per a poder fer que eh, aquests atisbos que hi ha de creixement econòmic no puguen retrocedir cap arrere, té que jugar un paper fonamental a l'administració i eh, invertir en infraestructures, invertir en obres públiques, per a que eh, unes de les fates que sustenta l'economia, que s'eixa, pues, puga fer que, que creixi. No? En, en sentit sí que tenen falta eh, en la jornada la presència d'algun màxim representant de, de l'administració autonòmica. Sí, nosaltres som molt crítics en en la política que s'ha seguit en, en a nivell d'estat i a nivell de de comunitat autònoma, perquè la realitat està ahí, està ahí és molt tossuda o sigui, s'ha encarregat la indústria de la Comunitat Valenciana. Eh, des d'un ajuntament es pot fer poc o molt poc, eh, però sempre hem, hem intentat de que eh, el COI i la comarca continuarà sent industrial. Eh, el que diu Pablo, estava invitat eh, el, el, conseller i al final no... Bé, bueno, estaven invitats els dos consellers, el de, el de Catalunya i el i el de la Comunitat Valenciana. Al no vindre el de, el de, la, el de Catalunya tampoc ha vingut l'altre. Però sí que és cert de que ja toca de que l'administració autonòmica i l'administració central eh, vesga la indústria com el futur d'aquest país, perquè aquest país no pot ser de serveis. Molt bé. Pau Caparrós, director de l'Institut d'Ignasi Villalonga i organitzador d'aquest congrés. El tenim avui a Ràdio València. Moltíssimes gràcies. I així, a Ràdio Alcoi Pablo de Gràcia, president de FEDAC i Manolo Gomicia, regidor d'Innovació i Empresa. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé aquesta cita i que no siga l'única, que siga l'inici d'una nova etapa. Gracias. Muchas gracias. gracias. Gracias a vosotros.